Això firma. Hola. Bon dia. No vull pagar. Perquè ja han pagat molt. Té l'alternativa d'anar per nacional, que no es paga. Sí, però em sembla que aquesta ja l'han pagat molt. Això no vol dir res. Bueno. És que n'hi ha estaments oficials per Sí, no vull, reclamar. no vull discutir. Si un és aquest, bueno, Expliqui-m'ho. no vull pagar. Si jo vaig al meu cotxe i vaig i no vull pagar, me'n vaig per l'altra carretera. És que és més lent. No, és igual, no vull No, pagar. però si és que n'hi ha estaments oficials per anar a reclamar. Escolti, jo no Aneu tinc, al Parlament i foteu dos hòsties al Tomàs i ja està. no tinc res contra vostè ni contra el Tomàs. No vull A veure, pagar. saps el que faré jo ara? Per demostrar que soc millor que tu pagaria jo de la meva butxaca. No, això no ho ha Sí, de per fer. demostrar-te. Això no ho ha de Sí, fer. sí, és Això que no tu ho ha de fas fer. malament i tothom que Bé, doncs després jo, si vol, puc convidar un cafè. Si No, això no té res a per veure. aquí no ve la Això cosa. no té res a Si veure. jo no estic d'acord amb un bar que vaig a prendre un cafè, no torno més. No, d'acord. Però Clar, és que si no- si escolti, tinc- no, però ara no, estem no, discutint... Aquestes autopistes Ah, que estan més que pagades. Les ha pagat vostè i Vostè jo. ho fem malament. Foteu cas al cabron de l'Ariel Beltrán aquest, que és No, un cabron. això no és Ara, l'Ariel Beltrán. Mira, Jo ho va ara començar... no donaré pas, i ho pagaré jo. Bueno. Per demostrar-te que jo, que soc treballador, faig millor que tu. Jo no he insultat ni a vostè, ni a No, l'Oriol no, Beltrán, ni a no, jo no l'Aznar, ni Ariel a Beltrán. qui. Bueno, però no No, jo no he insulti. insultat a L'Ariel Beltrán és un ningú. A cabron. veure, vostè us creu, no sé... És un cabronat. Però no Però cal mal que no insulti. sortirà més. Bueno, Ara jo li donaré el pas i ho pagaré jo. Per demostrar que això... soc millor que vostè. Bueno, doncs sí, Soc però millor que vostè. ho trobo molt bé. Millor que vostè sense Segur que pagar. vostè no paga, paga Vertis. Oita, un simpato. De collons. Ara, el personal aquest, Sí, fatal. ja vol dir que facin això. El personal aquest, fatal. Ara tenim tema Era per posar el un Twitter. que ja l'han enganxat. Oe, oe,